El típic que va amb un cigarro. Un incendi. Els incendis. Un incendi. Incendis. D'incendi. Els terratrèmols. Terremoto. Terratrèmols. Terratrèmols. Podria passar. Onades així grosses. Una tempesta. Per exemple, el riu, si s'inunda. Un diluvi. Inundacions. Quan granitza. Cuando caen los cubitos de hielo. Sí, se le llama piedra eso. La pluja àcida també. Pluja àcida. Fugues de gasos. D'explosió. Que poden haver-hi fugues i això pot causar un gran... A Catalunya disposem d'una gran diversitat natural, econòmica i social, amb una indústria molt desenvolupada. Aquest fet ens aporta avantatges, però també hem d'assumir que es poden produir alguns riscos. Aquests riscos poden ser de tres tipus: els provocats per la naturalesa, els tecnològics i els provocats per l'acció de l'home. Per tal de reduir al màxim l'efecte d'aquests riscos, tenim Protecció Civil, un servei públic que s'ocupa de protegir les persones, els béns i el medi ambient i que també s'encarrega de determinar tots els sistemes de resposta davant dels riscos greus col·lectius o catàstrofes. Hi ha dos tipus, com les indústries químiques de base i les de transformació. Les indústries de base utilitzen les matèries primes de la naturalesa per fabricar productes semielaborats, Que serveixen per després desenvolupar altres productes. i els de transformació utilitzen aquells semielaborats, aquells productes, per reduir ja productes que puguin sortir directament al mercat. Que d'alguna manera ajudaran a la qualitat de la vida. Un dels objectius principals de la protecció civil és estudiar on es troben els riscos, reduir-ne els efectes i valorar-ne les possibles conseqüències. Cada dia fem servir productes que s'elaboren amb substàncies considerades perilloses. Fabricar-los comporta un cert risc i pot produir accidents. Podrien ser productes de neteja. Els detergents. Productes de neteja, el llegiu i l'amoníac. I de cosmètica. Sabó. Xampú. De tota la vida. Xampú. Plàstics, el polietilè, totes aquestes coses, pintures, gasos, medicaments. Plàstics, el gasoil, la gasolina. La pintura, alguns medicaments. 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 Aceite. Oli pels cotxes, gasolina. La benzina també és química. Petroli. La indústria química és un terme molt ampli que engloba totes les empreses que fabriquen productes químics a gran escala, a nivell industrial. I aquests productes es generen a partir d'unes matèries primeres. A partir de totes aquestes matèries primeres les transforma per obtenir uns productes que siguin útils per generar béns de consum. Poden ser des de combustibles, per exemple, la gasolina, el gasoil que utilitzem en els nostres vehicles, els combustibles que fem servir per l'aviació. Després també què podem trobar? Genera polímers, que són la matèria primera que s'utilitza per fabricar els plàstics, les bosses, les televisions, les carcasses dels mòbils. Avui dia gairebé tot el que ens envolta conté plàstic i per tant la matèria primera, o els productes iniciadors o que s'han utilitzat per fabricar-los provenen de la indústria química. Molt important també per la indústria farmacèutica. Genera productes perquè es puguin fabricar els medicaments. Podríem dir que avui dia la vida tal com la coneixem sense la indústria química seria inconcebible, no? Catalunya aplega un teixit industrial important que és un motor econòmic del país. Algunes d'aquestes indústries són del sector químic i, encara que són molt segures, comporten un cert risc. Bé, en termes generals podem dir que bàsicament hi ha tres grans tipologies d'accidents que es poden produir, que són els incendis, les explosions i les fuites d'una substància tòxica. És evident que el risc zero és impossible, no existeix, però la indústria química que tenim avui dia és extremadament segura. Disposa de molts sistemes de prevenció i de protecció, és a dir, que abans que ens poguéssim assabentar que hi ha un accident, ja hi ha mesures que prevenen que això pugui escalar, pugui fer-se més gran i per tant s'atura ràpidament.
Jo crec que el pla d'emergència seria els passos que s'ha de seguir depenent de quina emergència o el procediment. Les passes que hem de seguir, Un tipus de protocol, per dir-ho d'alguna manera. perquè la gent sàpiga com s'ha de fer i què ha de fer. Per si de cas passa alguna cosa, com reaccionar davant aquest problema o situació. Un pla hipotètic d'aquesta situació. Que ho tens ja tu previst. Hem de tenir un pla per si passa qualsevol cosa que estiguem segurs. No haver de distreure's en començar a planejar tot el que han de fer. Per no improvisar-ho en cas que hi hagués una emergència. Per actuar ràpidament. Perquè quan passi alguna cosa dolent estigui tot super ben fet i ben mesurat. Doncs un pla d'emergència és l'eina que utilitzem nosaltres per gestionar una situació d'emergència on hi hagi hagut un accident. Nosaltres pensem prèviament quines són les actuacions que caldrà dur a terme i, molt important, la coordinació entre els operatius, que són protagonistes en una situació d'emergència i que cadascú ha de fer la seva tasca, com bombers, Mossos, policia local, sanitaris i molts d'altres, perquè hi ha molta gent que té un paper. Doncs des d'aquí, al Centre de Coordinació Operativa de Catalunya, al CECAN, nosaltres exercim aquesta tasca de coordinació, per tal que la resposta sigui unificada i sigui el més eficaç possible i donem solució a la situació d'emergència en el mínim temps possible i que les conseqüències siguin les mínimes possibles per a la població i, evidentment, també pel medi ambient i els béns particulars. I n'hi ha 3 tipus de plans. Per cada problema que pot haver-hi, un pla d'emergència diferent. El pla territorial, el pla especial i el pla d'autoprotecció. El pla territorial és per Catalunya i els municipis, l'especial són catàstrofes específiques i l'autoprotecció és més per a les empreses. Jo crec que és això, no? Perquè no se m'acut res més. Doncs el pla SECCAT és el que ja en diríem un pla especial d'emergències. És un pla que està fet específicament pel risc químic, és a dir, per donar sortida a les emergències que tenen relació directa amb un accident químic. Nosaltres fem una anàlisi ja concreta, estudiem on hi ha aquestes indústries, quin territori té més nivell de risc i quines són les actuacions que també es poden fer per disminuir aquest risc. I en quant a operatius, en la situació d'emergència, doncs també es constitueixen uns grups on, a part d'haver-hi tots els operatius que hem dit abans, de forma general, bombers, Mossos, sanitaris, policies locals, doncs ara també inclouríem ja operatius específics, com tècnics de residus, tècnics de l'Agència Catalana de l'Aigua, tècnics de medi ambient. Doncs tots aquests tècnics que ja són més específics s'inclouen en un pla específic que en aquest cas és el Pla SECCAT, Pla Especial del Sector Químic de Catalunya. Bé, s'anomena RAC a un conjunt de canonades que hi ha a Tarragona i que el que permeten és els vaixells que arriben al port amb matèries primeres que després seran transformades per la indústria química, poder-les transportar directament des del port cap a la indústria que les utilitzarà per transformar-les. És una manera molt segura de poder transportar fàcilment i ràpidament totes aquestes substàncies. Fins i tot també s'utilitzen RACs d'una empresa a una altra dins del polígon de Tarragona perquè el que produeix una a partir de la matèria prima que li arriba del port, la transforma en un altre producte que després és utilitzat per l'empresa del costat, per exemple, i també li transporta sovint a través d'un RAC, d'un conjunt de canonades, cada una de les quals transporta un producte diferent. Jo sempre dic que la indústria, el sector, som experts en gestió de risc. Nosaltres, davant d'un escenari potencial, el que definim és quantes capes de protecció independents volem fixar, de manera que ens previnguin que aquell escenari esdevingui un problema, afecti a persones nostres, o afecti a la població, o afecti al medi ambient. Cada any fem simulacres d'escenaris del pla d'emergència. O sigui, hi ha un protocol d'administració amb protecció civil, però també amb medi ambient, amb el Departament de Territori i amb el Departament d'Indústria. Entre totes les empreses del polígon, estem totes associades a lo que és l'Associació Empresarial Química de Tarragona, hi ha moltíssima comunicació. Per la seguretat treballem tots plegats, vull dir, no hi ha competència, tots volem zero impacte a les persones, zero impacte al medi ambient i, lògicament, zero impacte a les nostres fàbriques. Per tant, amb això no hi ha discussió. Hi ha escenaris que poden generar un impacte en una empresa veïna. Això es diu efecte dominó.
es fan uns estudis, escenari per escenari, on es defineixen quines distàncies d'impacte en el pitjor escenari, en el pitjor dels casos, podria generar aquell incident. És a dir, que si tu tens un equip que saps que eventualment, en un cas hipotètic que pogués ocórrer alguna fuita i això pogués donar lloc a un incendi, que l'efecte d'aquest incendi no pugui repercutir en la instal·lació del costat i, per tant, desencadenar una seqüència d'accidents en cadena. L'objectiu és que l'escenari se limiti al mínim espai possible. La major part o una gran part de les substàncies químiques que es manipulen dins de la indústria química i petroquímica tenen una certa perillositat, bé perquè són inflamables o bé perquè són tòxiques. A vegades cal fer purgues, cal treure una determinada, una petita fracció de producte que evidentment no el volem emetre a l'atmosfera perquè té aquesta perillositat i, per tant, la manera més segura d'eliminar aquesta substància és cremar-la. Quins sistemes tenim, per exemple, per productes inflamables? Tenim les torxes de seguretat. I el que estem fent és cremar butà, butè, etilè, età, o sigui, productes inflamables, per convertir-los en CO2, o sigui, anhídrid carbònic i vapor d'aigua. Això és el que fa la torxa. Però hem de veure la torxa, primer com un element de seguretat que funciona de forma automàtica, que és necessari i que quan funciona està controlada. La primera vegada que el vaig veure quan era petit sí que m'assusto, no? Persones que vinguin de fora o turistes, llavors en plan jo crec que es deuen d'espantar una mica perquè diuen, ui, què és això, no? Llavors... Que hi ha molta seguretat i que hi ha molts nivells i que estiguin tranquils, que no passa res. I que a Tarragona, a part de vindre tot això de la refineria, també tenim platges molt maques i tot això, o sigui que la gent pot vindre. En el simulacre la vam sentir. No sé, estem a classe i comença a sonar com la sirena. Sí, la veritat que al principi et quedes que què és això, però... Suena como si fuera la bomba nuclear del fin del mundo, però no. Com a les pel·lis. Diguem que sona com la dels bombers, no? La de l'ambulància és com més nino, nino, i la del risc químic és com que fa muntanyes. Sonar, para, sonar, para. És una sirena característica perquè sona 1 minut, para 5 segons. Duraria 1 minut més, pararia 5 segons. I torna a sonar 1 minut i si ja s'ha arreglat... S'escolta com 30 segons. I ja després no sona més. Qui no participa en un grup operatiu però és protagonista també en la gestió de les emergències és la població mateixa. Des d'aquí, doncs, el que intentem és donar un avís clar, concís i ràpid a la població. El primer que hem de fer és avisar la població a través de les sirenes d'avís a la població. Aquest mecanisme són unes sirenes que estan col·locades estratègicament al territori de Catalunya. La seva finalitat és que quan la població senti aquest soroll, principalment es confini. D'aquesta manera, a dintre d'un lloc tancat, la població es manté segura fins que els valors a l'atmosfera ja han baixat per sota d'un límit i llavors sonarà la fi d'alerta i la població podrà tornar a sortir. En cas d'accident químic, us mantindran informats de l'evolució de l'emergència a través del Gabinet de Premsa de Protecció Civil de la Generalitat de Catalunya. El Gabinet de Premsa de Protecció Civil de la Generalitat és l'encarregat de transmetre a la ciutadania a través dels mitjans de comunicació les informacions relatives als riscos que hi ha a Catalunya, entre ells el químic, i transmetre les instruccions de què cal fer i què no cal fer en cas d'una emergència. Els membres del gabinet de premsa treballem a la sala CECAT, junt amb els tècnics operatius. Fem de nexe entre el que està succeint, entre el que fan els tècnics que estan treballant, gestionant l'emergència, i la població, treballant amb els mitjans de comunicació. I també cada cop més, i especialment el jovent, a través de les xarxes socials. Per això és un element molt útil per nosaltres quan hi ha algun tipus d'accident o volem donar algun consell, alguna instrucció, alguna ordre en concret, utilitzar-los perquè és el més immediat. Perquè ens van avisar que havia un simulacre, però no ens van dir quan. Sempre és un simulacre, no s'ho prenen com si fos de debò. Quan fem aquest simulacre, deixem de fer classe, llavors, clar, això arriba molt bé. Estàs en una classe avorrida i dius, uf, quin descans, no? Pensar debò, una excusa per perdre classe, una excusa per... Encara que sigui un simulacre, hem de seguir el procediment que ens han ensenyat. I algun dia pot passar de debò i potser la gent no està preparada.
El principal és no sortir de les classes. A nosaltres ens expliquen que ens hem de quedar tancats. No salir. I fem un confinament tancant les finestres i les portes. Baixem les persianes i tanquem les finestres i les portes. Tanquem les finestres, baixem les persianes. Qualsevol orifici on hi hagi ventilació. Estar tranquils. No fer molt soroll. I esperar les instruccions dels professors. O escoltar la ràdio. Connectar la ràdio per assabentar-nos del que realment passa. I no trucar als pares ni res, perquè si no es tenen que desplaçar fins aquí i ells patiran les conseqüències. Han de confiar en el que l'escola ho farà tot bé. I jo crec que des de petits has de saber que la teva ciutat té empreses que pot haver una fuga i has de saber com actuar. No sé, sempre hi ha riscos, però hi ha riscos a totes parts. Risc sempre hi ha. Però que tampoc podem viure el dia a dia pensant en no, és que hi ha d'haver-hi una fuga o... Sempre hi ha perill, però com que sabem que estem protegits i hi ha protocols que preveuen la majoria de riscos, estem més segurs. Però clar, has d'estar segur i saber com actuar, perquè és que si no tinguis clar què has de fer en aquest cas, pots viure tranquil. Sembla que tot està molt controlat, llavors, Fins al dia que passi. Fins al dia que passi, tot controlat.